Un any més, la ciutat de Vic té l'honor d'acollir el Trofòrum, un certamen dedicat al món de la tòfona, que els darrers anys ha gaudit d'un procés d'innovació tecnològica espectacular, que fa que a dia d'avui aquesta fira, aquest punt de trobada del món de la tòfona al país, sigui un èxit i una referència a nivell internacional. El Trofòrum pretén promoure aquest producte de proximitat, de qualitat, dels nostres boscos, també dels nostres conreus actuals, aplicant aquesta tecnologia innovadora, i també la nostra cuina, divulgar les propietats d'aquest producte de qualitat per a la nostra cuina. Per tant, molt orgullosos i satisfets d'aquest nou èxit del Trofòrum en aquest any 2024. Aquest esdeveniment el fem al recinte firal, enguany, per segona vegada ja, el fem aquí perquè s'ha fet molt gran. Realment Vic s'ha convertit en un referent i aleshores aquí podeu trobar tota la part professional de Congrés de la Tòfona, la part de recol·lectors, la part de productors, però també la part més de cara al ciutadà. Així doncs, gaudim d'aquest espectacle que és el Trofòrum, que és conèixer el món de la tòfona aquí a Vic. Tenim la sort que ho tenim al recinte firal i tothom hi és benvingut.